Hola a tots, què tal? Benvinguts un dia més al meu canal. Espero que estigueu molt bé. I avui anem a fer una rutina per fer-la al matí, just quan et despertes. Just allò per començar a agafar una mica d'energia i agafar el dia amb il·lusió, que potser ara és necessària, no? O sigui que som-hi. Començarem amb la posició del nen. Podeu col·locar els genolls tan oberts tant com vulgueu. Jo ho faré en línia amb la meva esterilla, però si necessiteu més o menys, feu-ho com vulgueu. I els dits grossos dels peus junts. Com que és una seqüència que faràs al matí, que segurament el cos estarà una miqueta més dur i costa una mica més com relaxar-lo. Pots utilitzar un bloc i col·locar-te a darrere entre els peus i així buscar una mica més d'obertura i tenir una mica més d'obertura. Sentar-te darrere del bloc, allargar els braços i deixar el front a la terra. Si el bloc no et fa res o simplement et ve de gust sense, doncs sense cap problema. Començarem així, doncs, estirats, amb el front a la terra. Anem a relaxar una mica el cos, a sentir les sensacions on ens acabem de llevar, el que notem, aquests braços que costen una mica més d'estirar, aquestes cames que costen una mica més de doblegar. Anem a fer un parell de respiracions profundes. Intenta deixar anar el cor. Sentir que el cos es relaxa en la postura. I inhala i a l'exhalació vas allargant els braços i ens anem cap a 4 recolzaments. Col·loquem bé els genolls, col·loquem bé les mans. Anem a moure una mica el cos banda i banda, movent la cadera, movent potser el cap també, intenta deixar-lo relaxar i relaxa espatlles. Ves buscant aquest petit moviment. Començarem ara a anar endarrere i a fer com un cercle, com si ens assentéssim i a davant. Anem buscant aplicar el pes amb un genoll i l'altre, amb una mà i l'altra. Amb un genoll i l'altre, amb una mà i l'altra. Amb un genoll i l'altre i anem a canviar el sentit. Anem a davant ara i anem a darrere. Inhalarem a davant, exhalarem a darrere. Inhala a davant i exhala a darrere. I una més, inhala i exhala. Torna a sentar darrere, allarga una mica més els braços, estira. Inhala i exhala, fluixa. Una cap els braços a la terra. Intenta sentir que el cap es relaxa, intenta sentir el pes del teu cap a la terra. Comencem a preparar aquest nou dia. Posem una intenció en aquest dia d'avui. La intenció que tu necessitis avui, allò que més et costi avui, és l'intenció ideal. No sé, no? Per exemple, ser més optimistes avui, ser empàtics, ser més energètics. Intenta buscar aquella cosa que avui necessites per afrontar-t'hi. A l'inhalar tornarem a pujar. Posem les dues mans al costat esquerre i a l'exhalar ens anem enrere i estirem tot el costat esquerre. Inhala, tornes a buscar com a 4 recolzaments i exhala, estira't a darrere. Senta't, intenta buscar els talons, el glúteo i el taló. Inhala una altra vegada i exhala a darrere. Inhala, puges i camines cap a l'altra banda, com si fessis 4 recolzaments però de costat. I exhala a darrere. Inhala 4 recolzaments, exhala. Inhala 4 recolzaments i exhala. Tornem a 4 recolzaments i anem a buscar Gandhaka. A l'inhalar arquegem l'esquena mirada damunt i a l'exhalar portem el malicat dintre i apretem mans, genolls, empenyes a la terra. I inhala, obre, exhala, malicat dintre. Una més. Inhala, obre, exhala, malicat dintre. Tornem i anem a posar la mà dreta una miqueta més a davant. Fem un petit pas.
A l'inhalar, braç esquerre s'enrediran amunt i a l'exhalar portarem per sota de l'altre intentar buscar enganxar l'espatlla a la terra, et quedes aquí. Allargues el braç dret i aquí dues opcions, o et quedes aquí, vigila la cadera, intenta quadrar-la que no se'n vagi gaire cap al costat. O bé, puges el braç en amunt i el portes endarrere intentant buscar la cuixa esquerra. Com a tu et vagi més bé. Per 3, 2 i 1. Braç dret amunt un altre cop si estaves a darrere. Tornes a posar la mà davant del teu cap i fem força amb aquesta mà, puges en amunt. Tornes a col·locar-te 4 recolzaments. I ara anem a col·locar la mà esquerra una miqueta més endavant, com fent un passet a davant. Braç dret en amunt, inhala, i a l'exhalar passa per sota. Ves a buscar l'espatlla a terra, col·loca el cap. I aquí, o allargues el braç esquerre endavant, o bé el portes en amunt i vas a buscar la cuixa dreta. 3 respiracions aquí, inhala. I inhala. I inhala. Torna el braç esquerre amunt. Si el tenies estirat, torna la mà a davant del cap i torna a poc amb aquesta mà pujar cap a 4 recolzaments. Tornem les mans un pèl més endavant, ens anem a col·locar ben bé al mig de l'esterilla, dits dels peus en terra, inhala, i exhala, busca triangle. I tornem. Inhala, genolls a terra, exhala, triangle 2. Inhala, exhala, triangle 3. I inhala, i exhala 4, et quedes a dalt. Flexiones una cama i estires l'altra. Intentes buscar aquest estirament a darrere de les cames, a tota l'esquena, els braços. Respira tranquil·lament, ves-te movent, ves sentint el cos, ves respirant. Molt bé, perfecte. Posem ara els peus junts i a l'inhalar estirarem la cama dreta en amunt. La portes ben en amunt, com si volguessis tocar el sostre. Apreta fort aquestes mans, intentant portar el pes al peu esquerre. Anem a portar el taló cap al gluti i obrir la cadera, com si volguessis mirar per sota de l'axil·la dreta. Aquí inhales. I exhales per 1. I inhales. 2. I inhales. 3. Molt bé. Tornem a estirar la cama, inhala. I a l'exhalar portem el genoll a xocar contra el colze dret. I inhala darrere. I a l'exhalar xoca contra el colze esquerre. I inhala darrere. A l'exhalar xoca contra el nas. I posem el peu entre les mans. Ajuda't a les mans si necessites. Portarem el genoll de darrere a terra i inhalarem braços amunt. Exhalarem braços a baix. Inhalarem braços amunt. Exhalarem braços a baix. Una més. Inhala braços amunt. I exhala, baixem. Portem el genoll de darrere més endavant i anem a buscar com una espècie de quadrat. Braç esquerre davant, braç dret darrere, busca la torsió. Intenta buscar les cuixes que es volen abraçar una a l'altra. Inhala. I exhala, mà dreta a darrere, a la zona de còccix, i braç esquerre enrere, estira't. Intenta obrir una miqueta cap al cel. 3. Inhala. Inhala. Obre el pit. Inhala. I torna. Allarga els braços, continua la torsió i mans a terra. Triangle. Torna el peu endarrere i torna a flexionar una, estira l'altra. 3. Respira 2. I 1. Molt bé. Ajunta els peus. Cama esquerra en amunt. Allarga, allarga, allarga. Porta el taló cap al gluti. Busca el genoll al sostre com si volguessis treure el cap per sota de l'axil·la esquerra. Inhala. 1. Ves buscant aquest taló a la terra. Inhala. 2. Ves apretant aquestes mans. Inhala.
3. Bé, estira la cama i inhala. A l'exhalar, genoll xoca contra el colze esquerre. I inhala, i a l'exhalar contra el colze dret. I inhala, a l'exhalar xoca contra el nas. I portem el peu entre les mans. Posem el genoll de darrere a terra, anem a obrir una mica la cadera i inhalem braços amunt. Exhalem, baixem. I inhalem braços amunt. Exhala, baixem. I inhala braços amunt. Exhala, baixem. Genoll de darrere, una mica més endavant. Anem a buscar aquest quadrat. Braç dret davant, braç esquerre darrere, estira, busca la torsió, busca aquestes cuixes que es volen abraçar. I inhala. I exhala un. Allarga, inhala. I exhala dos. Va, una més, inhala. A l'exhalar, mà esquerra a darrere, la zona de coxis. Braç dret amunt, mirada cap al cel, obre el pit, inhala. Exhala un. Apreta una miqueta el coxis, inhala. Exhala dos. Sent que solta el pit, inhala. Exhala un. Bé. Tornes a la torsió, inhala, allarga. Exhala les mans a terra. I el peu de darrere busca el de davant. Molt bé. Inhala, allarga l'esquena, paral·lela a la terra. Exhala, plega't. Busca les cames, intenta l'abdomen a les cuixes, cap a les cames per inhala. Un. Inhala. 2. Inhala. 3. Tornem a posar les mans, les puntes de les mans a terra i anem a obrir els peus. Es quedaran els talons al dintre i els dits dels peus a fora. Flexiones, anem a buscar Malasana, baixa, baixa, assenta't. Busca les dues mans, els colzes apreten els genolls. Allarga l'esquena, inhala. Exhala un. Inhala. Exhala dos, senta intentant allargar-te cap al cel. Inhala, estira't en amunt. Exhala, molt bé. Tornem a posar les mans a terra. Pugem, genolls, estirem cames, aquí, inhala, estira, allarga l'esquena. Exhala, plega't. Bueno. Inhala, estira i allarga l'esquena. I exhala, plega't. 2. Inhala, estira i allarga l'esquena. I exhala, plega't. 3. Ens quedes a dalt, allargues, estires, allargues la teva esquena, mirada endavant, inhala. Apropes els peus, exhala 1. Inhala, talons. Apropes els peus, exhala 2. Inhala, apropa els talons, apropa els dits dels peus i anem a buscar cadira. Flexiones i busques cadira. Intenta fer una bona cadira, senta't per darrere, inhala, espatlles separades de les orelles, exhala 1. Busca el coxis cap a dintre, inhala. Exhala 2. Busca l'abdomen en dintre, inhala. I exhala 3. Anem a posar les mans a terra i ens anem a fer una vinyassa. Un peu i l'altre cap a planxa. Baixarem amb els genolls. Anem a baixar pit i barbeta al terra. I des d'aquí patina a la cobra, inhala. I exhala, ens anem a darrere. Anem un altre cop com hem començat. Genolls oberts, els grossos es toquen i t'assentes a darrere, front a la terra. Deixes els braços relaxats, inhala. Exhala 1. Relaxa el cap, inhala. Exhala 2. Intenta afluixar la mandíbula, inhala. Exhala 3. Molt bé. Tornem a allargar els braços i a poquet tornem a pujar amb els dits dels peus a terra cap a triangle. Tornem a flexionar una cama i estirar la terra. Flexionar i estirar. Bé. Anem un altre cop, cama dreta damunt, inhala. A l'exhalar, taló cap al glúte i genoll cap al sostre, mirada sota de l'axil·la dreta per 3. Per 2. Per 1. Inhala, estirem la cama amunt. A l'exhalar, genoll xoca contra el colze dret. Inhala, estires. Genoll contra nas. Inhala, estira. Genoll contra colze esquerre i queda't. Estires aquí a la cama, poses el peu en flex i allargues. Patines aquesta cama, patina-la, patina-la. I allarga el braç esquerre. I queda't, inhala.
Exhala 1. Allarga el braç, inhala. Exhala 2. Treballa amb el braç, treballa amb el cos, inhala. Exhala, torna la mà. I tornes el peu esquerre, el peu dret en amunt. I inhala dalt. A l'exhalar el peu entre les mans. Genoll de darrere no cau, ens quedarem a dalt. I inhala, puja dalt. Exhala, baixa les mans. Inhala, puja dalt. Exhala, baixa les mans. L'última, inhala, puja dalt. Exhala, baixa. Tornem a darrere, triangle. Flexiona una, estira l'altra per 3. 2. I 1. Anem amb la cama esquerra, en amunt. Taló, gluti, genoll al sostre, mirada cap a l'excel esquerra per 3. Apreta mans. 2. Taló dret a terra. I 1, molt bé. Torna a estirar cama, inhala. A l'exhalar, genoll cap al colze esquerre. 1. I inhala, genoll cap al nas. 2. I inhala, genoll cap al colze dret. Queda't. Estires la cama, poses el peu flex i patina la cama. Vas posant el peu de darrere a terra i allargues braç dret amunt. I et quedes, inhala. Treballa aquí. 1. Busca aquí com si tinguessis unes punxes i volguessis pujar amunt. 2. Allarga el braç. 3. Torna la mà. Torna a estirar cama, esquerra en amunt, inhala. A l'exhalar, peu entre les mans. El peu de terra, es queda el peu de darrere a terra, el genoll no aquesta vegada. I inhala, puja en amunt. Exhala, baixa 1. I inhala, puja en amunt. Exhala, baixa 2. I inhala, puja dalt. Exhala, baixa. Peu de darrere, busca-la davant. Inhala, estira l'esquena. Exhala, deixa caure. Inhala, estira. Exhala, cau. I una última, inhala. I exhala. Anem a separar peus. Camina els peus, deixa els talons entre dits fora i torna a sentar. Torna a buscar els colzes als genolls, mans davant del pit. Estira aquí, inhala. Exhala 1. Intenta buscar allargar-me a inhalar i a l'exhalar obrir colzes 2. Inhala, intenta no caure avall, sinó en amunt. I a l'exhalar, ara sí ens assentarem. Portarem els braços a davant a l'inhalar. A l'exhalar, te sentes a darrere i busques Navasana. Agafa't les cames, col·loca't, obre el pit, inhala. Exhala 1. I inhala. Exhala 2. Ens anem a agafar d'allà on arribem. Poder les cames, poder, si t'arribes als 2 dits, amb els dits de la Victòria t'agafes. Pots estar aquí, pots estar aquí, pots estar aquí també. Estires les cames al màxim que tu puguis, allargues i et quedes. Inhales. 1. Pots estar aquí darrere també. Inhales. 2. Inhales. 3. Posem els peus a terra, braços a davant, inhala, i a l'exhalar a poc anem buscant l'esquena a la terra. Ens col·loquem aquí. Anem a estirar les cames, a deixar els peus que caiguin. Recol·loca el gluti, recol·loca els omoplats, braços oberts, tanca els ulls. Anem a buscar una mica la nostra respiració, centrar-nos un moment amb nosaltres un altre cop, a sentir tots aquests moviments de bon matí que ens han ajudat a despertar el cos. Deixa anar amb una bona respiració profunda. Una més, va, inhala. Deixa anar per la boca. Intenta centrar-te en la teva respiració. Intenta pensar que quan agafo aire entra aire net, pur. I deixo anar l'aire calent, sense pressa, buscant el teu cos i buscant les sensacions que té ara.
Deixa't sentir el que sentis. Escolta't. Observa. A poc a poquet vas movent dins dels peus, vas portant els genolls cap al pit. Anem a fer uns petits balancins. Deixes caure cap a un costat. Amb l'ajuda de les mans et vas aixecant. Ens col·loquem assentats, si necessites un bloc el fas servir. Cames flexionades, mans sobre els genolls, relaxa les espatlles, tanca els ulls. Dono les gràcies per haver-te pres aquests minuts del dia per estar amb tu i per reconnectar-te aquest matí. Intenta pensar en la teva intenció del dia, intenta recordar-la. I a poc vas obrint els ulls. Gràcies a tots per connectar-vos un dia més. Moltes gràcies per els likes, moltes gràcies per les subscripcions i ens veiem aviat.